L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El desè precedent el tenim en l'anomenat tancament de caixes. Corria l'any 1899 i Espanya estava immersa en una crisi econòmica sense precedents, causada per la guerra, derrota i pèrdua de les darreres colònies d'ultramar, Cuba, Puerto Rico i Filipines, en forma de vides humanes i de costos econòmics. En aquell escenari, el govern espanyol, presidit per Silvela, va incrementar notablement la pressió tributària sobre els industrials i els comerciants. L'escàndol va saltar quan es va fer públic que els industrials i comerciants catalans pagaven molt més que els seus col·legues castellans o andalusos. Tot seguit, van crear la Lliga de Defensa Industrial i Comercial, que havia de negociar amb el ministre d'Hisenda espanyol, Fernández Villaverde, la igualació dels impostos. Fernández Villaverde es va negar rotundament a dialogar i llavors els industrials i comerciants catalans es van negar a pagar. Lluny de buscar una sortida negociada, el govern espanyol va decretar l'estat de guerra, va il·legalitzar la Lliga de Defensa, va posar l'exèrcit al carrer i va fer detenir, empresonar i embargar els industrials i comerciants insumisos. En aquell context apareix la figura de Bartomeu Robert, alcalde de Barcelona, que es va posicionar al costat de la protesta i va criticar durament el discurs anticatalà del govern espanyol. El 20 d'octubre de 1899, més de 100.000 persones de totes les classes socials es van manifestar a Barcelona a favor de la indústria i el comerç catalans, en la que seria la primera gran concentració de la història del catalanisme. El govern espanyol resoldria el conflicte amb l'ús de la força i la protesta quedaria latent. Robert seria obligat a dimitir, però tot seguit lideraria la creació de la Lliga Regionalista, el primer partit catalanista que es convertiria en força política hegemònica a Catalunya.